El referèndum a les comarques centrals va transcórrer majoritàriament de manera festiva, excepte en els llocs on la Guàrdia Civil va intervenir per a requisar urnes. Al Bages, en tots els municipis, ha guanyat el sí. A la comarca, més de 61.300 persones van votar a favor i unes 3.000 en contra. A Manresa, 23.864 persones van optar pel sí, enfront de 1.069 nos i més de 350 vots en blanc. A les capitals de comarca, un 96% dels solsonins van votar que sí. Això són unes 2.800 persones. Si anem a Berga, el sí s'imposa amb més de 7.500 vots, front 240 vots en contra, i a Muià amb 2.064 vots, 1.861 van ser afirmatius, per només 74 de negatius. Des de primera hora del matí, els ciutadans muntaven guàrdia als col·legis electorals per evitar que es requisessin urnes i paperetes. A la Renaixença, a Manresa, al prop d'un centenar de persones que hi van dormir van veure com a les 6 del matí el seu número ja s'havia doblat, i això que els Mossos no van arribar fins prop de quarts de 9 del matí. A la resta dels col·legis, les primeres hores es vivien de manera similar, tot i que amb moltes dificultats per problemes informàtics vinculats, possiblement, al bloqueig del sistema per part de l'Estat. Això provocava que els ciutadans haguessin d'anar d'un col·legi a un altre per a poder votar o fer cues d'algunes hores. A Manresa, gairebé només la FUB garantia un servei fluid. A Castellfollit del Boix, com en la resta del Bages, els únics problemes van ser els informàtics, i els veïns van fer un esmorzar popular abans de començar a votar, i a les 9 van poder començar a fer-ho amb puntualitat. Al pont de Vilomara, a més, hi havia un furgó dels Mossos d'Esquadra després que els veïns els avisessin per sentir-se increpats per part d'un grup de persones que escridassaven Viva Espanya. Gairebé 400 persones van decidir anar a votar a l'Ajuntament de Valls de Torroella. La gent dels pobles del voltant, com Súria, Callús, Manresa o fins i tot una família de Barcelona, van decidir apropar-se al poble de Sant Mateu de Bages al saber que allà es podia votar sense problemes. A Solsona, unes 300 persones es concentraven al matí a la sala polivalent i esperaven asseguts al local per poder exercir el seu dret al vot. Alguns, però, van decidir deixar de fer cua i anar a votar en altres punts, com el bisbe Xavier. Aquí no, he d'anar a dimissa en una parròquia. Suposo que per aquestes parròquies d'aquí al Solsonès algun altre col·legi trobaré per votar. Novell va votar finalment a Navès. També reaccions dels batlles de Sallent, de Cardona o de l'alcaldessa accidental de Balsareny a la jornada del referèndum. Com anar a l'inici de la jornada electoral? Bé, jo crec que hem de destacar que el fet d'haver pogut començar i d'haver pogut obrir els col·legis és una gran notícia, i és una gran notícia gràcies al munt de gent que s'ha mobilitzat aquests dies per poder guardar els col·legis, les activitats, fer que hi hagi molta gent i moltes ganes de defensar la democràcia i de poder votar. Avui han començat els col·legis electorals amb alguna incidència, perquè tenim un aplicatiu que és realment fantàstic, que és que tu puguis tenir un cens general unificat i que per tant la gent pugui votar on vagi millor. Això, doncs, per l'amenaça que tenim, ha hagut de ser preparat d'una forma molt ràpida, però està funcionant almenys aquí a Sallent en el 50% dels espais. Per tant, si teníem 8 meses, amb 4 s'està votant. Per tant, la gent pot distribuir-se i anar a les meses que s'han de votar si tenen pressa, i si no, recomanem a la gent que amb tranquil·litat s'esperin, que hem de passar tot el dia davant dels col·legis i que quan vagin connectant-se als ordinadors la gent podrà votar de mica en mica i es podrà anar fent de forma correcta. Incidents per part de la policia, d'alguns grups ultres? De moment, jo crec que hem tingut presència policial a tots els col·legis, tenim un retén de Mossos d'Esquadra a cada un dels col·legis electorals aquí a Sallent, però el tracte és molt correcte i el tracte és d'informació, i al veure que hi ha tanta gent davant del col·legi que no poden entrar, estan actuant de forma proporcionada, d'acord amb el que hi ha al davant, perquè hi ha molta gent que està preparada i disposada a poder votar avui, i per tant tots junts ho faran possible. Doncs bé, aquesta nit s'han quedat unes 150 persones a dormir entre els tres col·legis de Navàs, i al mateix temps també a l'hora d'obertura, a partir de quarts de 6 de la matinada, hi havia aproximadament unes 200 persones davant de cada col·legi electoral. S'han pogut constituir les meses amb normalitat, i el que sí que hi ha hagut alguns problemes informàtics a l'hora d'obertura del col·legi, segurament perquè la Guàrdia Civil està hackejant, actuant o... estan intentant prohibir o torpedinar aquest procés democràtic, no? És l'actitud que estan prenent ells, d'intentar posar tots els problemes perquè això no funcioni. Però tot i això, hi haurà moltes maneres perquè vagi tirant endavant. Els Mossos només han vingut a primera hora, no? Els Mossos han passat pel col·legi i han vist que tota la gentada que hi havia, que estaven davant de la porta, més de 200 persones, i evidentment suposo que han aplicat el principi de proporcionalitat i han dit que com que no ens deixen entrar, marxem i ja està. Han actuat dins la lògica.
Els que no estan actuant dins la lògica, però el que s'està veient ja és doncs, la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, que en diversos llocs ja estan carregant i intentant emportar-se a les urnes. Però això ja és el que indica doncs, la poca qualitat democràtica d'aquest estat. I les urnes a quina hora han arribat? Les urnes aproximadament a 6:45. I aquí no hi ha problemes de sobres ni d'impreses? No hi ha problemes de sobres, però si s'acabessin o se'ls emportessin, es pot votar també amb el paperet i ja està. A més, hi ha un cens únic, que és universal, o sigui, gent que no pugui votar a altres col·legis, si en algun cas s'han emportat les urnes, pot anar a un altre col·legi a votar. Això està pensat, per si, comptant que l'Estat ja impediria diverses coses, doncs, si es posen pegues, nosaltres ens aportem solucions. Això és el que s'ha anat sentint aquests dies, que és la... Incident, hi ha hagut algun aquesta nit? Aquesta nit hi ha hagut un petit grup de gent que han tombat contenidors al crit de Viva Espanya i ja està, però de seguida s'ha pogut aturar i ja està. La resta doncs, ha sigut tot festiu, alegria i la gent doncs, amb eufòria, amb sentiment i amb moltes ganes. Aquest grup no s'ha acostat a cap col·legi? Hi ha hagut un noi que s'ha acostat a un col·legi, però amb bones paraules se l'ha fet fora sense cap tipus de manera, sense res, se l'ha apartat i ja està. Però... Doncs la veritat és que estem molt contents i orgullosos de la gent de Cardona, del nostre poble, perquè han defensat els col·legis electorals des de primera hora de la nit, de primera hora del matí d'ahir, de dissabte, tota la tarda fent activitats, ja en teníem de programades, i tota la nit, al voltant d'un centenar de persones, s'han quedat a dormir aquí, i defensant doncs, la legitimitat d'aquest referèndum i la possibilitat de poder exercir, bueno, defensar les urnes i defensar els col·legis electorals. Per tant, un agraïment immens a tota la gent que ha fet possible arribar fins a aquesta hora d'avui i sobretot ara ja tenim constituïdes les meses, per tant ja tenim les quatre meses oficials constituïdes, més la mesa del Col·legi de la Coromina, del nucli de la Coromina, i per tant la satisfacció, l'emoció, la il·lusió i l'orgull és immens en aquest moment i per tant esperant a les 9 per poder obrir els col·legis electorals i iniciar aquest referèndum d'autodeterminació que ha costat molt, que ens hi hem posat moltes traves, però per fi ha arribat el dia doncs, que la gent podrà expressar lliurement quin futur vol per Catalunya. Doncs Cardona és un poble resistent, és un poble compromès amb les llibertats, les institucions. El 1711, amb el setge de Cardona, que va ser molt llarg, vam resistir moltíssim. Els nostres, els cardonins i cardonines van defensar el castell. El 1714 ho van tornar a fer i tres anys després de perdre les llibertats, de perdre l'Estat, que es va perdre l'any 1714 amb el final de la Guerra de Successió, avui estem a les portes de recuperar aquesta llibertat i, per tant, l'emoció i l'orgull és immens. Sobretot aquí a casa nostra, Cardona, pel significat històric que representa que 303 anys després el poble pot tornar a recuperar aquella llibertat, aquells drets, allò que vam perdre ara fa 300 anys a la Guerra de Successió. Per tant, aquest símbol històric que representa Cardona doncs ens reafirma molt més i ens fa sentir molt orgullosos de tot el que estem vivint avui. Bueno, nosaltres, principalment, com a equip de govern, ens preocupa molt el tema de la seguretat ciutadana, que és el que hem anat comunicant durant tot al llarg d'aquesta setmana, que el que ens preocupa és això, que es faci el que s'ha de fer amb normalitat, amb tranquil·litat, amb paciència. Nosaltres des de l'Ajuntament hem fet una crida a la serenitat, al bon comportament, no? Que dintre del poble que és Balsareny és un poble plural. Entenem que hi ha diferents punts de vista, però entenem que s'ha d'actuar des del respecte, des de la tolerància, i des de la serenor, no? Perquè al cap i a la fi Balsareny doncs, és un poble i convivim tots i com a equip de govern ens preocupa doncs, la convivència que sigui normalitzada. En aquest sentit. Està en risc aquesta convivència? Bueno, en principi nosaltres confiem amb els cossos de seguretat, nosaltres ja hem donat el parte corresponent i confiem plenament en la seva actuació. Però la Catalunya Central també va patir l'agressivitat dels cossos policials, de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, davant els col·legis electorals per requisar urnes i paperetes i impedir el vot. De les 844 persones ateses a tot el país, unes 46 ho van ser a la Catalunya Central. Als vols de les 10 del matí arribaven les primeres informacions dels escamots de la Benemèrita a Sant Joan de Vilatorrada. Les entrades de la policia a l'Institut Quercus i l'Escola Juncadella van ser de les més agressives. Entre els ferits, l'alcalde Gilar Iso, el regidor d'Esquerra Republicana Jordi Pessarrodona, que creu que anaven a per ell, arran de la foto amb un nas de pallasso al costat d'un guàrdia de dies enrere.
A Sant Joan també es va produir una altra imatge, la de la Guàrdia Civil empenyent uns Mossos d'Esquadra que van sortir en defensa dels veïns que guardaven la seu electoral. Escenes similars es van repetir a Castellgalí, d'on van sortir ferides una vintena de persones, i a Callús, on l'alcalde va rebre una empenta dels Guàrdies Civils, va acabar a urgències i va posar una denúncia. Un altre dels fets greus es van produir a Fonollosa, un poble amb poc més de 200 habitants, on al migdia hi van arribar una setantena de guàrdies civils que van carregar durament contra el poble i produir moltes destrosses. Han arribat aquí, semblava un exèrcit, han començat a carregar indiscriminadament contra la gent, gent gran, per aquí terra, els nens, joves, han detingut a una persona que l'han tingut emmanillada aquí al mig de la plaça, i un cop hem pogut calmar els ànims de la gent, hem apartat tota la gent del poble que podíem d'aquí aquest espai. Han començat a rebentar les portes de l'Ajuntament, han entrat a la sala de plens, que era el lloc de votació, no hi han trobat l'urna perquè no hi era, i han començat rebentant portes, han continuat, perdó, rebentant portes de la resta d'Ajuntament, han pujat als despatxos polítics, a secretaria, alcaldia, a l'arxiu, totes les portes que estaven tancades les rebentaven. Sensació de tristesa, d'impotència, de que nosaltres no ens mereixem això, però amb una convicció molt clara. El que avui hem vist aquí és la resposta de la Por Ellos que pregonen a la resta d'Espanya, i el que està clar és que avui tenim la convicció que ens han acabat de perdre per sempre més. Això no té marxa enrere. Diferents polítics que van condemnar aquests fets, com la diputada Anna Gabriel, que després de votar a primera hora i amb total normalitat a Sallent, responsabilitzava l'Estat espanyol de les agressions policials. Condemnar, lamentar de forma profunda les càrregues violentes que hi està havent per part de la Guàrdia Civil i Policia Nacional, amb unes imatges que evidentment estan generant preocupació, com no podia ser d'una altra manera, però alhora també moltíssima solidaritat i és més una reacció de reafirmament sobre el que estem fent, és a dir, exercir el dret a vot mai en cap país hauria de ser respost de la manera en què està sent respost per part de l'Estat espanyol, amb càrregues i amb violència. En termes similars es van expressar altres alcaldes, com els de Manresa, Solsona, condemnant l'agressivitat policial. Amb violència no arreglaran res, és evident que es necessita una solució política i ells estan fent servir la violència per imposar un criteri que és només d'ells i sense cap força a la nostra terra. Avui s'ha demostrat que l'Estat espanyol, sent capaç d'actuar d'aquesta manera, no és un estat digne de les democràcies occidentals, no és un estat digne d'estar al món occidental i al món dels democràtic. I crec que això provocarà una reacció no només a Catalunya, sinó arreu del conjunt de l'Estat i d'Europa, que els passarà molta factura. Això no es pot permetre. El Batlle va rebre poc abans del migdia un grup d'observadors internacionals que viatjaven per la Catalunya central, visitant seus electorals. A tot arreu van ser rebuts amb aplaudiments, com a l'Escola Bages, on van travessar el pati com a herois. Ells també van condemnar les agressions de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. Hemos visto las imágenes y bueno, nosotros en el País Vasco conocemos muy bien eso, lo conocemos en carne propia porque hemos vivido esa represión muchos años. Creíamos que aquí no iban a ser capaces, pero estamos viendo que cuando ven que la cosa no va como ellos quieren, usan la fuerza y eso es lo que está ocurriendo. Pero yo creo que el pueblo catalán ya ha ganado esta batalla, ¿eh? Ya ha ganado esta batalla. Las imágenes que se están viendo son imágenes con las que lo único que podemos decir es que estáis ganando. Estáis ganando. La movilización ciudadana es impresionante. Vemos que aquí es el pueblo el que está defendiendo este referéndum y las instituciones están haciendo lo que el pueblo quiere, ¿no? Y eso, bueno, pues nos da, desde el País Vasco estamos súper emocionados, los electos que hemos venido y bueno, pues con envidia sana de ver que esto se está haciendo en Cataluña, lo que estáis haciendo, lo estáis haciendo por la democracia de todo el Estado español. Y eso es muy importante, el aporte que estáis haciendo. A l'Institut Pius Foniger de Manresa, els antiavalots dels Mossos d'Esquadra van bloquejar les entrades i sortides del col·legi electoral amb un espectacular dispositiu que va durar una bona estona fins que els agents van sortir amb alguna de les urnes del col·legi. Al vespre, els col·legis on es va poder votar amb normalitat, que van ser la majoria, anaven tancant i fent recompte, alguns abans de les 8 del vespre, com el col·legi electoral ubicat al casal de les Escudines de Manresa. Un cop fet tot el recompte, els membres de les meses van sortir a l'exterior amb les urnes, entre els crits d'independència dels concentrats. Fet públic l'escrutini final, es va obrir un passadís per a dipositar-les en custòdia dins una furgoneta dels Mossos d'Esquadra.
Després, els agents de la policia catalana van procedir a clausurar el local electoral com tenien ordenat. A col·legis grans com el Peguera o la FUP, l'activitat va durar fins les 8 tocades, amb veritables gernacions fora de les seus. Per acabar el vespre amb una lectura pública de resultats a la plaça Sant Domènec, després d'un llarguíssim dia per a la majoria, que havia començat negra nit i acabava també amb la foscor de les darreres hores de l'1 d'octubre.